Creus que les persones amb VIH tenen les mateixes possibilitats de trobar una ocupació? Sabies que la seva taxa de desocupació és major que la població en general i que, a més, aquesta desocupació és de llarga duració? A continuació, et vaig a donar les claus que recolzen que el lloc de treball no és una via de transmissió de VIH. Només existeixen 3 vies de transmissió de VIH: la sanguínia, la sexual i la de mare a fill. El VIH no es transmet en les relacions quotidianes ni tampoc en les relacions laborals. Quan una persona amb VIH té càrrega viral indetectable, no pot transmetre la infecció. La prova del VIH en l'àmbit laboral ha de ser voluntària, justificada, amb consentiment previ i confidencial. Cap persona està obligada a dir en el seu lloc de treball que és portadora del VIH. El VIH no sempre disminueix la capacitat que tenen les persones per a realitzar un treball i per això no sempre genera una discapacitat. Les persones amb VIH poden fer qualsevol tipus de treball amb la mateixa capacitat que qualsevol altra persona. Comissions Obreres del País Valencià, com a sindicat de classe i sociopolític, participem en les convocatòries dels moviments socials, així com impulsem i o donem suport a campanyes laborals com la de l'accés al treball de les persones transsexuals i per VIH. Actuem davant possibles casos de persones treballadores que pateixen assetjament o discriminació a la feina per qualsevol causa, inclòs el seu estat serològic, i els proporcionem eines per actuar a l'empresa. Formem i sensibilitzem a les persones que representen als treballadors i a les treballadores. Només a través de la sensibilització i de la informació és possible la normalització. La negociació col·lectiva és la nostra eina en els centres de treball. Cal conscienciar i formar les persones que negocien els convenis i que aquestes introduïsquen mesures específiques i clàusules en els convenis i plans d'igualtat.